I continuem així en directe, ja saben, al magazín Pro de Tu, de Grup Televisió, i si anem a un campionat del món. Ara tocar el tema de l'esport, perquè el campionat del món de pilota de mà es celebra a Alzira i per això tenim al regidor d'Esports, que és un plaer tindre-lo així, ha vingut una vegada i anem a tornar a entrevistar-lo al voltant d'aquest esdeveniment tan especial, internacional, com és el Campionat del Món de Pilota en mà. I és Fernando Pascual, com estàs? Benvingut. Pues molt bé, estem Tu ja estàs... d'estreno de Mundial. Tu ja estàs a casa, així al prop de tu. És un plaer tindre't així, sabent que és un esdeveniment importantíssim, este campionat del món, no? Imagina que també hi ha unes expectatives molt grans al voltant, no? Bé, doncs això és algo que la veritat no coneixíem en el que és la Comunitat Valenciana o el País Valencià, i per supost no coneixíem en el poble d'Alzira ni en esta comarca. I quan van començar les conversacions per a fer possible que el Mundial de Pilota estaguera i es celebrarà en Alzira, doncs ens ficarem a treballar, i la veritat és que ahir, en la cerimònia inaugural d'este Mundial, va eixir tot com estava previst. Molt bé tot, 19 seleccions que desfilaren en les seues banderes per aquest espai que tenim per exportar, que és el trinquet municipal d'Alzira, que m'agrada dir que és la catedral de la pilota de sempre després de Pelayo. Però Alzira també té un trinquet, jo dic, dels millors que n'hi ha en el País Valencià. I avui hem començat ja les partides en la primera sede, que és la sede esportiu de Venècia, el que tots coneguem com el camp de futbol de Venècia. Hem començat ja allí en el que són les modalitats de frontó valencià i la modalitat internacional. La primera partida en alegria perquè la selecció valenciana, que actualment és la campiona del món, ha guanyat a la selecció del País Basc 6-3 i hem començat ja el campionat en casa i guanyant els valencians. I està desenvolupant-se al llarg del matí en tota normalitat, i després ja estarem 2 dies en el que és l'estadi de Venècia, jugant en aquestes 2 modalitats, el que és el xoc internacional i també el xoc de frontó valencià. Que meravella que països de 4 continents s'acosten al Alzira a participar. És un èxit, en aquest cas, d'organització. Bueno, pues evidentment, és a dir, això jo no me canso de repetir des de nit i des de 8 al llarg del matí, que això és un fet històric per a un poble com Alzira, no? És a dir, celebrar un mundial, aunque siga un mundial d'una disciplina minoritària com és la pilota, però la veritat és que no se nota. No se nota. Avui de matí els col·legis han vingut a visitar l'estadi de Venècia, han participat molts aficionats de veres a la pilota que han vingut de tota la comarca a estos primers partits, no? de lo que és el xoc internacional, i esta vesprada tindrem també partides importants en el frontó valencià, també la selecció valenciana, la selecció d'Euskadi. Estava jugant ara la selecció de Colòmbia, que és una selecció forta, i sí que de veres que avui hem pogut comprovar com hi ha seleccions d'estos 19 països que en el seu país, la veritat és que, per exemple, Holanda me dia el seu seleccionador que n'hi ha més llicències federatives del xoc de la pilota que del futbol. I és curiós, no? És curiós que dius que en Holanda també els futbolistes són una selecció important, però pareix ser que es practica molt més el xoc de la pilota en Holanda que el futbol en quant a llicències. En Bèlgica igual. Holanda, precisament, el país que va canviar el futbol modern que es coneix avui en dia, sobretot amb Johan Cruyff, no? Que va ser el que va canviar la perspectiva i la visió futbolística a l'hora d'organitzar dins del camp de futbol. No? És curiós que la pilota valenciana tinga més presència, perquè la naranja mecànica, com forma part de l'imaginari de la gent que estimem l'esport, és estrany, no? La veritat és que sí, la veritat és que ha sigut un goig a començar el campionat mundial este matí a les 9:30, sobretot veient el que serà molt difícil de repetir. Jo ho comentava a diversos companys, també dels mitjans de comunicació este matí, va ser molt difícil que Alzira puga albergar un altre mundial d'aquestes característiques. Clar, perquè imagina, regidor, que a nivell organitzatiu, des de la regidoria, quanta gent heu participat en crear este model tan innovador? Pues començarem en el mes d'octubre. És un treball silenciós, és un treball laboriós, perquè és molta organització. El Departament de Deports s'han implicat tot el personal. També hem buscat la col·laboració
especialment de lo que és l'escola de pilota en el Cira. No? És a dir, hem buscat algú que col·labore i que mos tiri una mà, i sí que de veres que no me cansaré de repetir l'agraïment a l'escola de pilota alcirenya, i també al seu president i a la seva directiva, als pares, a les mares, a tots els que ens han ajudat a preparar este campionat, no? Que no és fàcil, perquè de veres, és a dir, quan parlem d'un campionat mundial, tots tenim en ment el futbol, no? Això no és futbol, però és que la preparació te puc dir que és la mateixa. És que té que tindre a punt els micros, a punt la megafonia, a punt els marcadors. Són 19 països els que han vingut a visitar-nos al nostre poble i que es tenim que atendre deportivament i també socialment. Segurament estaran molt ben acollits per la gent meravellosa d'Alzira, que sou un poble, una ciutat molt acollidora. Comença avui el campionat, com ha dit, senyor regidor, i finalitza el dissabte de vesprada, no? La gran final. La gran final hem decidit que siga la final de llargues, que això sí que ho coneguem tots, i este deport el coneguem tots, i se farà la final en la plaça de la Generalitat. Per temes organitzatius, els horaris, la veritat és que són un poquet estranys, però bueno, n'hi ha que retransmitir-ho a països que no coincideixen en l'hora en nosaltres, i hem que fer esforços per a poder conjugar horaris. I la partida començarà a les 4 menys quart, que farà calor, ja els meteoròlegs diuen que farà calor, a les 4 menys quart, en una plaça on no hi ha sombra, que és la plaça de la Generalitat, que la tenim així a esquenes d'este estudi, i bueno, pues, convidar als alcirenys, convidar la gent d'esta comarca, convidar la gent, en definitiva, amant de la pilota, pues, que acudisca a esta final de llargues, i a partir d'ahir ja començarem a preparar el que és la gala final, la clausura d'este Mundial, que la farem el dissabte per la nit. Clar, evidentment, per a la gent que està veient així en directe, en rigorós directe, així, el magazín Pro de Tu, imaginem com estem veient des de tota la província de València, regidor, com poden accedir a la informació. Imagina que a la pàgina web de l'Ajuntament d'Alzira hi ha un lloc especialment clar on puguen accedir per veure quan se juguen les partides? Pues tenim la pàgina, com tu dius, la web de l'Ajuntament, però també hem fet una pàgina dins del que se diu Mundial de Pilota Alzira 2023, on poden accedir i veure tots els horaris, totes les instal·lacions, perquè tinc que dir-te que seran 4 sedes dins de la mateixa població on se va disputar este Mundial. La primera sede, la que te comentava, de l'estadi de Venècia, que hem començat avui, que estarà avui dimarts i demà dimecres. La segona sede, que serà dijous i divendres, que serà el pavelló del Pérez Puig, que el tenim a l'entrada d'Alzira, perquè aquells que vinguin de fora ho tenen fàcil, no tenen ni que entrar en la ciutat, només entren a Alzira, enfront de lo que és el Mercat d'Abastos, ahí tenen un pavelló que és on es jugarà una modalitat que és el handball, que no la coneguem tampoc a nivell de lo que és la pilota en València, però sí que és la modalitat que més se juga als Estats Units. És a dir, també n'hi ha 100.000 fitxes federatives en Estats Units que tenen aquest tipus de modalitat deportiva. I la veritat és que quan te fiques a recabar informació, te dones compte que arreu del món la pilota és important. És dir, no és majoritària el deport, però és important. I sobretot per a nosaltres, per als valencians, que tenim la pilota valenciana com a algo molt nostre, la pilota valenciana n'hi ha que sempre dir que forma part de la nostra cultura, forma part de la nostra manera de ser. I ara tenim l'oportunitat en este Mundial de ser, especialment Alzira, la capital mundial de la pilota valenciana. Efectivament, la pilota valenciana és el nostre esport autòcton. Històricament ja va arribar amb Jaume I, la pilota valenciana, atenció, perquè els cavallers la portaren ja molt a dins en aquella època, en la conquesta de València. Inclús, atenció, la pilota valenciana va estar prohibida en el terme de lo que era el Regne de València en 1391, i hem buscat un edicte que es va fer per les autoritats d'esta època, i deia així, ara vas a comentar-ho directament, perquè és en valencià de l'època. Atenció, es va prohibir la pilota valenciana perquè, segons l'estament eclesiàstic, no era correcte. Deia així: per ocasió dels jocs de llurs escrits se seguien diverses blasfèmies en ofensa de Nostre Senyor Déu i de tots els sants per diverses injúries de paraula
he fet anomenament establit he vedat que alguna persona privada o estranya de qualsevol estament o condició o llei sia d'edat de més de 10 anys en sus no gos ne presumesca jugar dins de les mures, en aquest cas de València, dins de les mures de dita ciutat a joc de pilota arruladissa, que és com s'anomenava, sots pena, atenció, sots pena de 20 morabatins d'or cadascuna vegada que contrafara. E serà algut que la dita pena a pagar no puja, o sigui, si no paga, serà un mes de presó e correrà la ciutat ad assoig. O sigui que un bon assot a la gent que jugava a pilota valenciana. Que curiós, eh? Sí. Bueno, pues això la veritat és que ja ha canviat, no? Ha canviat molt, no? Des de 1391 fins ara, no? O sigui que sí que hi havia se va arribar a prohibir la pilota valenciana i ha sobreviscut. O sigui, la persecució de la pilota valenciana va existir realment. Però saps què passa? Tu has fet un relat i quan jo ara te puc dir que per què la pilota valenciana, després d'aquest relat que tu has fet, continua vigent. Pues perquè la pilota valenciana és la pilota del carrer, és la pilota del poble. A on s'ha començat a jugar la pilota valenciana? A on se juguen encara avui? No? Encara avui n'hi ha pobles que tenen en els seus carrers, tenen ja fabricats inclús carrers adrede per a jugar al raspall, per a jugar a llargues. Per tant, la pilota valenciana és la pilota del carrer. I és normal que esta gent en el carrer, pues claro, alguna paraula s'escape, que és el que passava en aquesta època, no? Pues escapava alguna paraula, el que passa és que en aquella època pues, no s'estava tan modernitzat com està avui, perquè avui les paraules estan fluint per tot arreu, no? I tampoc se té pues, tant de mirament, ni religiós, ni social, sinó que la pilota és, com te diria, lo nostre, no? La pilota del carrer i la pilota del poble. Sí, a més, que fa poc va morir el gran ídol, icono de la pilota valenciana, el gran Genovès. No? Que al Cira tinc que dir que en memòria de Genovès li ha dedicat una avinguda, és l'avinguda de Paco Cabanes, el Genovès, que està en el que és l'avinguda del Trinquet municipal, on ahir, com te comentava, se va celebrar la cerimònia inaugural del Trinquet. I sí que, si me permetixes, fer-te un apunt de lo que és la notícia d'ahir. No? La notícia d'ahir comptàrem en la presència del secretari d'Estat del Deport i es va anunciar, que va ser una cosa, jo crec que dins d'este mundial agradable pels amants de la pilota, pues que està preparant-se ja una llei, un real decret, en el que el govern d'Espanya va a dictaminar que la pilota valenciana és un deport estatal. Ja no solament serà un deport autòctono de lo que és el País Valencià, sinó que la pilota valenciana passarà a ser un deport d'àmbit estatal. Crec que això va ser una bona notícia pels amants de la pilota, per als valencians, per tots aquells que ens agrada el nostre, i aquesta notícia que ahir es donava el secretari d'Estat de Deport. Molt bé, és una gran notícia, evidentment, sí. Així ens encanta que ens hagis contat aquesta primícia, no? Que així estem molt contents, perquè ens encanta la pilota valenciana i ens encanten les 4 modalitats. Repetim, frontó, raspall, llargues i handball. Molt bé. La més arrelada així en el Cira, quina és? Pues així és la de llargues. La de llargues no solament en el Cira, no? Sinó en esta comarca, també en tot el que és la comarca de la Marina, la Safor, no? El tema és les llargues, però com te comentava, molts pobles encara se juguen en el carrer a llargues. I això serà, pues, diríem, per això hem deixat el tema de llargues per a la final, per a fer aquest final del campionat a lo que la gent més li té afició. Evidentment que així tenim afició al raspall, moltíssim, no? Però el raspall és que se juga en trinquets. Després tenim també el frontó valencià, que està acabant-se d'agarrar. El frontó valencià és una modalitat que hem tingut que modificar els frontons, el que eren canxes de frontenis, modificar-ho perquè tinguera un rebot i convertir-ho en un frontó de modalitat, com se diu, el frontó valencià. I després, aquest joc internacional, de veres que estem aquí, jo tot era preguntar, me podeu explicar això com se juga? Un quadre al mig del césped, una canxa llarguíssima, tindrà més de 70 metres de llarg. Sí. Bueno, i la veritat és que ha sigut tot un plaer i un goig veure a la selecció de la Comunitat Valenciana com ha guanyat el País Basco. Això ha sigut l'inici del campionat i que nosaltres, els valencians, devem estar contents de continuar
este campionat, i que n'hi ha que recordar que la selecció valenciana és la campiona del món, de l'últim campionat que se va celebrar en Colòmbia. Ah, fantàstic, això és també... Anem a veure si podem revalidar el títol. Sí. I quina importància li dones tu també, que evidentment hi ha una transmissió de pares a fills, no?, per l'estima de l'esport autòcton, no? Clar, en una època on no se prodigava aquest esport, o que estava ocult als mitjans de comunicació, i la gent ho va passar molt mal, no?, per tal de tirar endavant contra natura, no?, perquè tenien, diguem, tot l'establishment en contra de la pilota valenciana, i que finalment, per fi, ja tinga una pròpia veu, no?, que representa els valencians, no?, vull dir, és un canvi gradual molt important, una evolució increïble. Jo te dic una cosa, és dir, no coneixia massa l'ambient de la pilota, però després d'estudiar-ho, seguir-ho, i aquests últims 4 anys tindré aquesta responsabilitat de ser el responsable polític del deport en la meva localitat, tinc que dir-te que els últims 25 anys s'ha fet molt per la pilota valenciana. S'han fet moltes instal·lacions, avui mateixa parlava en un càrrec de la Generalitat, dins de la Conselleria d'Educació i Deport, i em deia, no, si és que continuem subvencionant, que se facin trinquets, que se facin frontons. Per tant, si n'hi ha ajuda institucional, també el nostre deport pot continuar. Ha sigut també alegria dir-te que hi havia 5 col·legis avui a les 9:30 del matí en l'estadi de Venècia. Bueno, un goig, de veres, un goig, veure aquest revolució de xiquets i xiquetes per tal de participar en aquestes primeres partides del Mundial, ha sigut de veritat satisfacció, no? Perquè a vegades els polítics, que sempre ho fan mal, no? A vegades dius, bueno, no vaig a dir que ho ha fet bé, però sí en l'interior estàs satisfet de que la faena que estàs fent, tant tu, junt amb el teu equip, perquè els polítics som els que menys treballem, així treballen els altres, que també que quede clar que els polítics som els responsables, no? Però els que fan la faena són el resto de l'equip. I avui, en companyia de l'equip del Departament de Deports, hem estat contents, satisfets, continuarem esta vesprà, continuarem demà treballant per a aquest Mundial, conjuntament amb la Confederació Internacional de Pilota, en siga lo millor que puguem, i en aquest cas lo millor que sapiem. Estem absolutament segurs de que serà així. Moltíssimes gràcies, Fernando Pascual, regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Alzira, i bueno, gràcies per crear aquest campionat del món de pilota en mà. Segurament va tindre un èxit apoteòsic i estem segurs de que la gent des de casa han anotat, que ja saben que comença avui, finalitzat dissabte de vesprada, en les 4 modalitats que ha dit el regidor. Esperem que puguen acostar-se a veure alguna d'aquestes partides i gaudir d'un esport tan nostre com és la pilota valenciana. Si me permetixes, 2 matisos xocatius. Sí. La primera, l'entrada gratis. Ah, mira que bé. ¿Vale? No se paga per entrar, que és important. I després que les partides es comencen a les 9:30 i s'acaben a les 9 de la nit. És a dir, que tenim tota una franja horària sense descans perquè qualsevol pugui assistir en funció de la seva faena, del seu horari, que pugui assistir a aquest campionat. De 9:30 del matí a 9 de la nit. A 9 de la nit, Anoten que això és una marató de pilota en mà. És que són 140 les partides que van a disputar-se en 5 dies. 140 que a més va retransmitir-se en directe també per a les altres nacions que s'han presentat. Com molt bé has dit, hi havia països de 4 continents. De 4 continents. Això és un èxit també arrollador. Bueno, doncs ahí estem. Anem a veure com quedem. El millor dels èxits per a aquest gran esdeveniment de Campionat Mundial de Pilota en Mà. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, com sempre. Pasqual, regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Alzira, que ens ha il·luminat al voltant d'aquesta data tan important que comença avui, el Campionat del Món de Pilota en Mà.